agafa la càmera. Ah, hola. Mari, què? Ah, sí? Hola, què tal? Felicitats. Has arribat més o menys tard, no? Sí, sí, he arribat una mica tard, però vaja, perquè estava ja, molt ja nou, però bé. Sí, però no, molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Ah, que bé. Doncs ja està. Ai, ai, ai. Sí, és veritat. Un passa l'any passat o ha sigut aquest any? Bueno, estem aquí a la Filmoteca, avui amb el Manel Montaner, amb un homenatge que t'han fet, no? Sí, mira, veus, m'han regalat aquest... No sé qui l'ha fet, m'han d'explicar qui és l'autor, de... perquè està molt bé, amb les mans, vas amb la càmera, no? Així. Aquella foto que també hem posat, que no sé qui la va fer, aquella foto... Qui la va fer, la foto que ha sortit a Facebook? Una foto... Ah, el Jordi Secall, crec que és. Això m'han dit, però jo no l'havia vist mai, i l'altre dia... Vaig posar això i veig la foto i dic, bueno, molt bé. I que, digue'm. Manel, tu que tantes vegades has vingut aquí com d'espectador, sí. No? Hombre, cada dia, escolta'm, 12.000 pel·lícules porto la meva vida vistes, més o menys. Les teves pel·lícules aquí a la Filmoteca. Sí, que... bueno, ja l'havien passat, eh? Full Blanc l'havien passat quan la Filmoteca estava aquí al carrer de la Cera, al Cine Padró. Ja la van passar l'any 78, aquí tenen el programa, que hi és. I després de la Travessera, l'any 85-86, poc després d'acabar-lo, l'especial 84, també el van passar la primera sessió que es va fer a la Filmoteca en vídeo, que encara no tenien projector i el van tenir que llogar per fer el vídeo aquest i el Julián Álvarez, que va passar un vídeo de 10 minuts. Antic, o això. Bueno, pues, ja les havien passades i estava. Jo et volia preguntar una mica aquest arxiu audiovisual que has fet des de l'any 2000 fins fa ben poc. Què farem amb això? Amb tota aquesta història dels moviments socials de Barcelona que tu has anat gravant? Què farem? Doncs mira, a veure, tu coneixes el David, com se diu? Lotine, el de la tele. El que viu a la Costa Brava, és que ara no em recordo com se diu, que ha fet aquest vídeo Poble Rebel, ara. Sí, sí, sí. Ai, perdó, Damià, exacte, perdó, Damià. Bueno, doncs el Damià, quan li vaig dir un joc per fer la... Oh, es va entusiasmar, i bueno, ja t'ho digitalitzarem tot. I, bueno, durant un any li vaig anar donant amb l'Oriol les imatges, però ara, clar, es va ficar amb el problema d'editar això i es va parar. I ara té ell com 50 hores que no les he acabat de digitalitzar, però ja en tinc unes quantes de dir, però ara en tinc això, potser tinc 50 o 60, 70 hores, però no, ja està parat. 50 de quan? Home, de les 600 hores que tenia. De 600. Ara no ho sé ja, perquè ja, a més ara ja vam canviar la càmera i ara ja és amb targeta, però el que és cintes mini DV em sembla que eren unes 600 hores o així, des del 2000 fins al 2015, que va ser quan vaig canviar les cintes estan per allà sobre la taula, algunes, molt poques, si s'ha perdut alguna, quan va haver-hi l'ocupació allà a la plaça Espanya, allò que van venir els militars, aquelles em sembla que s'han perdut perquè no les trobo. Però vaja, unes que vas amagar, diguem, unes que tenies en un lloc especial. Saps que tenies unes cintes que no es guardaven? Bueno, és que no ho sé, perquè ja les he buscat i aquestes les devia deixar algú i no me les va tornar. Generalment me les tornen, però aquesta vegada, bueno, però vaja, però el que més estan allà i hauríem de fer digitalitzar-lo, com les que ja les tinc, que estan molt bé i que ara pots consultar-les, plano i tal, però clar, encara falten moltes hores. Molts de nosaltres. Si el Damià s'hi anima, si no, buscarem una altra manera de fer-ho. Sí, s'ha d'anar fent perquè molts de nosaltres creiem que això és un llegat històric dels darrers anys. Ja en parlarem, que ens reunim, si vols, i en parlem una mica, de fer-ho, si no tot el Damià, doncs fer-ho d'aquí. Però clar, hauria de ser d'una manera que tot sigui igual, perquè si no, si fem qualitats diferents i tal, jo li vaig dir a l'Oriol que si estava, hi havia com una mena de time code o no, em sembla que no hi ha time code, o sigui que això per mi... No li poses al player, o sigui, li poses... No sé, és que bueno, ja ho veurem. Manel, una pregunta que et volia fer abans. Digues, digues, no sí.
Bueno, tens ja 80 anys i segueixes anant a les manis... Però menys, potser, menys, no? Però... Bueno, menys, no sé, ara menys, perquè, però més que res perquè la Rosa em té molt lligat. Això no vol dir que els dissabtes i diumenges ho puc fer-ho, perquè no hi vaig jo, però clar, llavors a vegades no me n'entero quan dona la notícia per la televisió. Com que no estic una mica desconnectat, abans estant a Miles, doncs sabia tot perfectament ara, i llavors doncs, no hi vaig tant, la veritat. Però hi vaig alguna vegada, però vaja, fa temps que no faig res. O... I per la gent que mira la Mosca TV, que és una tele comunitària i autogestionada, sí, quins serien els consells que tu donaries de cara a la gravació, d'anar una mani, quins plànols aconsellaries, el ritme, l'òptica, bueno, a veure... Home, això, no sé, resumir-ho així o tan ràpid, això potser caldria una mica més de calma i temps, però clar, és que això és una mica, cadascú té el seu estil, no entens? I llavors... Clar, el meu estil bressonià, no? Diguéssim així bressonià, pues evidentment jugar molt amb la fracció, amb, o sigui, els plànols generals pocs, i pot ser cap, entens? Centrar molt, diríem, allà on realment hi ha el centre, perquè després això muntat de la manera que es munta, pues adquireix el que estava parlant abans, que l'espai i el temps sigui més interior que exterior, perquè si és un plano general i tal, doncs és més teatral, en canvi, si fracciones i tal, la sinècdoque, no?, famosa, que també provoca l'elipsis, la qual l'elipsis també és molt interessant, perquè llavors tot el que està fora de quadro, però hi ha una referència de so o del que sigui, doncs fa que l'espectador no sigui espectador, sinó que sigui activador, i llavors ell avanci llegint aquesta lectura, aquesta escriptura, es converteix llavors a les imatges en escriptura. Llavors jo amb les manis i tot això, clar, potser és una cosa instintiva que ja ho faig sense pensar-ho, no? I ara volia, però sempre pues, estic mirant, si ho veus, per exemple, el dels nens, el del petit Aldrun, clar, esclar que hi ha preferència. Jo, per exemple, els nens per mi és una preferència, llavors, clar, sempre que hi ha nens penjats amb els pares o per la terra, doncs ja els gravo, ja veurem després què em faig, m'entens? Sempre és això el foco. Clar, quan una persona diu alguna cosa, doncs també és interessant, com en la Diada 2013, que hi ha els discursos que hi ha, doncs clar, anar-hi i llavors estar allò, no? Bueno, en principi això, i després ve el muntatge, clar, el muntatge ja és una altra història, però en principi és estar molt atent i bueno, i llavors, qualsevol cosa que per exemple, heu vist que he posat la foto aquesta del nen amb el dit, això, aquell plano que per mi és potser el millor que he fet de la meva vida, o dels millors planos, clar, si no estàs allà, si estàs lluny, doncs és molt difícil, en canvi, si estàs allà i graves, això és irrepetible, vull dir, aquell nen passava per allà i es va fer així, i clar, per mi és una trobada, no? És que això als fotògrafs també els hi passa, no? El Borràs fa les fotos que fa per això, perquè està al peu del canyó, no? I a més, molt atent, o sigui, quan jo gravo, evidentment no vull que ningú em molesti, o sigui, al revés, és una persona, però que si de cas m'indiqui, va, anem per aquí, quan vaig anar a Praga, per exemple, amb el Marcel li deia, escolta'm, acompanya'm, perquè si no jo me n'aniré i perquè si no, perquè jo perdo diríem, la millor de conjunt, m'entens, em centro, la qual a vegades és un inconvenient, perquè, clar, però jo crec que, ja no dic que lletreros, per exemple, això del petit Aldrull, doncs els 3 o 4 ja que en tenia molts més. Per exemple, jo a Barcelona, amb aquests vídeos que tinc dels 600 hores, no sé, potser 200 hores, són cartells del carrer, pintades, sobretot pintades a mà, que és, no, més que cartells també, no? Però clar, grafitis,
Barcelona, Barcelona és una meravella. Jo, clar, això em patejava el Poble Nou, em patejava les manifestacions, quan jo anava a les manifestacions, jo a vegades ho explicava, com ho preguntes, ho dic, jo feia com els gossos, que saps què fan els gossos, no? Zzz, endavant, fins a la capçalera, després cap al final. Quan estava al final, anant per aquí, anava a aquesta cera, amb aquests, això feia aquesta pentinada, però després corria i anava a l'altra cera. I després encara, segons com havia anat la manifestació de pintades i de coses més o menys que estaven en el meollo d'això, després, quan ja tot estava d'això, a la nit, a les 12, a la 1, me n'anava treballada a recórrer tota la manifestació i encara molts cartells que estaven, encara que no els havien borrat, els gravava. Clar, tinc una quantitat d'això històricament, clar, és una riquesa perquè la gent no fa això, no, ho fa un però va, ja està, no, jo 300, no? I clar, de tots colors, a més, no? Totes les variants, com això dels discursos del 2013, doncs que hi havia els de l'esquerra, hi havia els de CiU, hi havia el David Fernández i tal, no? Impressionant, perquè estaves a tot arreu, o sigui, bueno, clar, vas estar a tot arreu, vas treure totes les opinions. I tot i així et perds coses, però no, ja arriba un moment en què... No conec ningú que marqui tant, bueno, com tu, amb una sortida. La gent va una mica... Després una altra cosa, ara que m'ho pregunteu, que també és molt interessant, i és que jo sempre, ja, en el vídeo aquest, no sé si us heu fixat, que vaig arribar una mica tard allà a la caixa, no? Allà a la Diagonal, i estava ple de gent. Llavors, a vegades arribo tard o hi ha molta gent. Llavors, per accedir a la tribuna on estava, doncs és molt complicat, llavors no puc avançar. O si avanço, doncs no puc gravar. O a vegades avanço gravant. Però vull dir, el que jo no m'agrada és tenir el privilegi que té la televisió, que està a dalt, que té el plano perfecte, sinó que jo em poso com un més, que té dificultats, que no ho sent, que haig de fer un zoom, llavors em sembla la càmera. Això també té la seva cosa. M'entens? Això s'ha d'anar amb cuidado, però aquest tema jo també... Es nota, els nens estan filmats des de baix a la seva alçada. Clar, i després aquesta particularitat que tens tu de... Bueno, que tots els planos tenen molt de contingut i a més estan quasi editats dintre, sí, bueno, de càmera. Exacte. O sigui, bueno, tot és una preciositat, sí, el que he editat amb tu. Moltes... Realment veus una cinta d'una hora i sembla que tot sigui... És clar, per exemple, veus, hi ha un plano, això del Darull, en què anava per allà, per la plaça Sant Jaume, i anaven per el carrer Saferran i tal, i anava un nen petit i amb el pare, i l'agafava la mà. Clar, per mi agafar-se la mà és una cosa molt maca, no sembla... Jo, me'l gravo, i en aquell moment, no sé si us heu fixat, sí, el nen deixa la mà del pare. Però està d'esquena, sí. Sí, d'esquena, sí. Millor. Ah, va. Clar, perquè aquí no m'interessa la cara en aquest moment, m'interessa el gest. El gest del nen deixant-se anar del pare, perquè dic, collons, perquè ja has d'anar, m'entens? Ah, això és com això del dit. Són coses que... Però clar, has d'estar només per això. I canses, perquè clar, és pesat. No és anar allà a la manifestació o badar, no? Sinó que és estar constantment mirant a veure què pot aportar després, amb un possible muntatge que pot aportar la cosa, no? Bueno, no sé què tu més. Tu sí que sembles que no et cansis mai. Massa, no? No, molt bé. Està molt bé i bueno, que acabis de gaudir aquest dia tan especial, bueno, de l'homenatge. Manel, moltes felicitats. Sí. Gràcies. Ja bé. Bueno, bona nit.